Sí, bueno, portem ja 3 setmanes entrenant, combinant camp i gimnàs, amb moltes ganes de començar ja i a l'espera de saber quan començarà la Lliga definitivament. I mentrestant, bueno, tenint molt de compte amb les mesures que han establert des de la federació i també del protocol que hem fet aquí a la Unión Esportiva Sant Boiana. Bueno, dentro de lo malo que está pasando es que estamos esperando a que empiece la competición, estamos aprovechando este tiempo que va a ser largo para poder trabajar la preparación física e intentar buscar un ritmo de competición que ahora mismo no lo podemos tener.